Posa el RAC 105 i així hi haurà música de fons. Descobreix totes les novetats en vehicles de 5 temps lliure. Torna al Saló Internacional del Caravani, amb circuit de bicicleta en tot terreny, el patró de Caravani, espectacle de teatre. Vine a viatjar sense límit. Del 27 de setembre al 5 d'octubre a Fira de Barcelona. Constança Lacra, Jordi Cortés, Increpacions Dansa, Max Nus, i Puig Dance Company, Los Corders, Roberto Vivant, Blanca Rieta. 6è Festival Internacional de Dansa de Terrassa, de l'1 al 5 d'octubre. Vine a dansa. Terrassa en moviment. Tengo 10 años, a mí me va a vivir al campo. Hacer como siempre. Quines campanyes de bicicleta? Llavors, sempre treballem amb el papà. Això és content. I trobo molt bé, perquè sempre fa el mateix. Jo espero que després de menjar aquesta bossa quedarà. Vaja, ja se m'ha ajagut un no d'això. Està molt fosc per gravar ara. Però sentirem. Sí, sí, sí.